Res, bueno, m'ha dit que jo per a la senyera, com la posem sempre que guanyem la copa, i m'ha dit que la posés més tard, i jo, bueno, li he dit que no, i hem tingut així un moment, i ja està, al final l'he acabat posant perquè, no per res, sinó perquè la posem sempre que la guanyem. I quan l'has acabat posant, t'ha dit alguna cosa més o ja ho ha deixat estar? No, no ho ha deixat estar perquè segurament ha vist que l'acabaria posant igual i no m'ha dit res més. I què et sembla que et diguin que no li posis? Bueno, és que tampoc, no sé el per què m'ho ha dit, i al final és la senyera i jo sóc de Catalunya i sempre la posem, així que no, tampoc li dono més importància, la veritat.